150 años después, Denia vuelve a tener el cuadro de la Caridad del pintor Domingo Llorens, una obra de grandes dimensiones que ha sido recuperada gracias a la Fundación Esportiva Denia. Torna Denia. I és que fa 150 anys que la Caritat va viatjar. I va viatjar perquè el pintor Llorens es va casar aquí en Denia, es va quedar pràcticament a Denia després que morir el seu mestre, que era Vicente López Portaña, i en Denia va estar almenys 10 anys ideant i pintant aquest quadre. I ho sabem perquè hem trobat una correspondència i una carta concretament, una carta que li envia a Bernardo López, al fill de Vicente López, després d'haver mort, en el que diu que està pintant un quadre sobre els pobres, una temàtica sobre els pobres, perquè la caritat en aquell moment la significació era el socorro de pobres. I entonces li diu Bernardo López que com hauria de fer-ho i com hauria de emprar els colors que també s'havia ensenyat a fer, els colors, diguem-ne, de Vicente López. El quadre, si el veieu bé, de prop, es nota que alguna vegada està plegat. Probablement per al viatge a Madrid, que aniria en tren, que aniria aleshores en carruatge, plegarien el quadre. I després el deien de desplegar en la idea de regalar-ho a la reina Isabel II. Però va vindre la gloriosa, va vindre la revolució i mai li ho va poder donar a Isabel II. Aleshores va decidir vendre-lo, se'l va quedar un antiquari i va anar a parar i ha estat durant 148 o 147 anys en mans d'una família potent de l'època d'Alacant. Fa 10 anys ja va aixir a subhasta i demanaven moltíssims diners, demanaven 60.000 euros. Es va quedar desert, després fa un any, perquè nosaltres portàvem el seguiment del quadre, després fa aproximadament 2 anys va aixir per 20.000 euros i de repent la casa de subhastes Set d'Art, que és com es diu, Set d'Art, ho va traure en un preu d'eixida dient, és que a veure si ho podem vendre aixina, un preu d'eixida, van haver 10 puges i al final se'l va quedar la fundació perquè van parlar i la idea es va exposar, es va semblar molt bé, entonces, bueno, jo estic encantat perquè és un dels millors quadres, és l'única obra premiada de pintor Llorens. Esta donación ha sido bien recibida por el alcalde de Denia, Vicent Grimalt, y el concejal de Cultura, Rafa Carrió. Públicament donar les gràcies en nom de ciutadans d'este poble, de Denia, a la Fundació per aquest gest que hem tingut de donar aquest quadre, comprar-lo i donar-lo a la nostra ciutat perquè estigui en el museu. Estarà una temporada aquí en l'Ajuntament, en la sala de plens, perquè la gent que vinga a l'Ajuntament el pugui gaudir, però per un quadre d'un pintor com a pintor Llorens penso que és molt important que s'hagi recuperat per a la ciutat. La col·laboració públic-privada, perquè gràcies a aquesta col·laboració i gràcies a aquesta manera de funcionar, jo crec que l'Ajuntament, crec que és la que fa 11, no, Josep? 11 obres en aquest oli de... El Museu Etnològic ha aconseguit al llarg de 25 anys que 11 quadres, aquest és el número 11, siguin ja de propietat municipal. Evidentment, l'Ajuntament només tenia 2 quadres de propietat municipal i l'any 31 la Declaració de la República es va tirar pel balcó. Que eren de Domingo Llorens Cervera, que era un del rei Alfonso XII i l'altre del rei Alfons XIII. Per tant, aquesta última aportació, aquesta donació de la Fundació gràcies al mecenatge, com estava dient Josep, jo crec que constituís una part importantíssima de la part, d'aquesta cultura, que al final, si no ocorrin aquestes coses, resulta que els ciutadans i la ciutadania i tot el món que ve ens visita no podria disfrutar d'aquesta part tan important cultural. El director del Museo Etnológico ha explicat alguns detalls sobre aquesta obra que iba destinada a la reina Isabel II. Una xiqueta riquíssimament ataviada amb un traje anglès, amb un traje que segurament veuria el pintor Llorens. Són els que estaven posant-se de moda al temps de primeries del regnat d'Isabel II, venien d'Anglaterra la majoria i evidentment era el moment d'eclosió de la pansa i la grandíssima burgesia de Denia tindria aquest tipus de trajes. És un traje, com podeu veure, amb encaixos meravellós i tal, i si veieu la joieria que porta és absolutament impressionant.
impressionant. La xiqueta porta unes arracades de tipus victorià, de tipus anglès de mitjans del Vena, en forma de cor, porta un braçalet d'or en brillants i en rubis, i després porta també un broche, la institutriz que porta darrere, mare o institutriz, que està darrere vigilant com l'àngel de la guarda, porta també un broche meravellós de micromosaics, i quan estaven desembalant-lo, me se va ocurrir, a veuràs, i vaig fer una foto molt de prop de la moneda que està donant la xiqueta, i la moneda que està donant la xiqueta és la efígie d'Isabel II. És a dir, que ell volia donar el quadre a Isabel II i que veguera que encara que estava desviat, que no es podia veure bé, el topo, el tocat del moño era exactament el d'Isabel II, el de la reina. És a dir, que tot, d'alguna manera, estava dirigit cap a que poguera alguna vegada disfrutar i entonces poder guanyar el favor i que poguera tenir una sèrie d'encàrrecs per part de la monarquia. Aquesta és la qüestió. El acta de donació establece que debe estar expuesta al público permanentemente y la intención es que se muestre en una sala de la Casa Marqués de Valero de Palma.